Degut a un incendi, aquest és l'estat en què ha quedat la cuina d'un pis ubicat en un bloc de vivendes del carrer d'en Blanc, a Malgrat de Mar. El foc ha començat a la vitroceràmica. S'ha escampat ràpidament per tota la cuina, afectant el sostre, fet de plaques de guix, i també ha malmès bona part dels armaris. Els bombers que han arribat han vist força fumera, diguéssim, a l'exterior, a la façana, i quan han fet, diguéssim, la intervenció per dins de l'escala, han arribat fins, efectivament, a la cuina, confirmant-se que, efectivament, era això, la campana extractora, i del soroll que s'ha sentit, més o menys, que alguns veïns han dit que és una explosió i tal, no ha estat tal, segurament, atès que ha estat un armari que ha caigut en bloc, amb tots els estris a dintre, de vidres, plats, i això és el que ha fet un gall del terrabastall. L'incendi ha ocorregut al voltant de la 1 del migdia d'aquest dijous dia 29 d'abril. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat diverses dotacions del cos de bombers i efectius de la policia local i Mossos d'Esquadra. S'ha hagut de tallar la circulació al trànsit de vehicles a la zona per poder realitzar les tasques d'extinció del foc. Per sort, en el moment de produir-se l'incendi, no hi havia ningú a l'interior del pis, on hi viu un matrimoni amb els seus 2 fills, un nen i una nena menors d'edat.